Donem inici a la presentació de la investigació la reinserció dels delinqüents sexuals, adaptació del model de cercles de suport i responsabilitat al sistema d'execució penal a Catalunya. Soc el Xavier Hernández, el director d'aquesta casa del Centre d'Estudis Jurídics i de Formació Especialitzada, i em complau moltíssim, primer, rebre-vos aquí, que és casa vostra, i en segon lloc, que a més aquesta rebuda sigui com objecte d'una investigació d'aquest tipus. Per tant, primer de tot, la benvinguda, i en segon lloc, l'agraïment. Agraïment a totes i a tots vosaltres, d'una forma molt especial, perquè en lliga una relació molt profunda d'amistat, als professors que s'acompanyen, veig el professor Antonio Andrés Puello, a Santiago Rodón, on acabo de veure, el professor Tamarit i a d'altres. Per tant, moltes gràcies també per la seva presència aquí. Gràcies també als directors de l'equip que ha fet aquesta, als directors d'aquesta investigació, que són el César García i el Carlos Soler. Com és lògic, gràcies a tot el suport que reben sempre de la Direccional de Serveis Penitenciaris, que en aquest tipus de qüestions és el nostre client, i com es repeteix, doncs pensem que és que ho fem relativament bé, perquè no ho repetirien. Gràcies també a les membres de l'equip de treball que han col·laborat i que han fet feina importantíssima en aquesta investigació. Em permeto agafar la xuleta dels noms, perquè jo soc un desastre, i si no, m'equivocaré. La Marta Carrasco, la Laura Gilabert i la Noemí Núñez. Gràcies també a l'àrea d'investigació del Centre d'Estudis que lidera el Manel Capdevila. Gràcies a tothom. Tercera qüestió. Disculpeu que em passi una miqueta més enllà del meu paper, com sempre faig, i que digui algunes coses. Quan fa 30 anys, un mes i dies, varen rebre les competències penitenciàries, no oblidem mai que Catalunya és l'única comunitat autònoma que està exercint les competències penitenciàries, ens varen proposar el repte de què fer amb aquest sistema, on havien d'anar-hi, partint d'una situació terrible, perquè era una situació que provenia, encara que havia passat uns anys, del franquisme, i amb unes presons totalment plenes, trencades de motins i d'històries. També tenien algunes eines importants. Hi havia una Constitució que marca clar un camí, hi havia una llei penitenciària nova, hi havia un nou reglament penitenciari, hi havia voluntat del govern de Catalunya i en general de les forces polítiques de Catalunya, i jo diria que del Principat, de tota Catalunya, de tirar endavant amb un tema com aquest, que és un tema de govern i no un tema de prestigi i de medalles. Rares vegades aquests temes donen medalles per lluir, però en canvi són un tema de país important. I què ens varen proposar? En la mesura que jo era un agent enllà i que també hi participava. Doncs primer, complir la missió que té tot el sistema d'execució penal, i és fer complir la pena. Ens agradi o no ens agradi, els governs i les direccions generals són agents de la llei, i quan la llei diu, escolti, que aquesta persona està condemnada a una pena de privació de llibertat i vostès han de complir la pena i han d'assegurar la seva persona, que no s'escapuleixi, que no faci malifetes dintre la presó. Per tant, hem de conformar un sistema que s'encardina en el sistema de seguretat. Però havíem de fer més coses, dues coses més, perquè ens sumen a la llei, perquè és un imperatiu ètic i perquè, a més, és intel·ligent, és una bona política. Una, intentar caminant cap al respecte el més exquisit possible dels drets del condemnat o de l'internat no afectats per la condemna, per la sentència o per la llei penitenciària o pel sentit de la pena. Encara ens queda director general de camí en aquest tema, perquè l'increment de la població reclusa i altres tipus de qüestions, que afortunadament ara sembla que estan més continguts, ens han comportat dificultats perquè tots els nostres centres penitenciaris tinguessin una condició de vida tan dignes com sempre hem volgut. Encara ens queda camí per recórrer. Però la voluntat ha estat clara, caminar cap aquí, cap al respecte als drets de la persona. Un tercer tema molt important, que la pena de veritat s'orientés cap a l'educació i la reinserció social del condemnat. I ja ho dic, no només perquè és un imperatiu legal, ens ho marca, ens ho ordena la Constitució i la llei, no només perquè és un imperatiu ètic, sinó que avui ho vull remarcar perquè és una solució intel·ligent. La reeducació i la reinserció social són les millors eines que tenim, sempre perfeccionables i sempre millorables, per incrementar la seguretat ciutadana, per intentar aconseguir allò que és un lema dels cercles de suport i responsabilitat: no més víctimes. Per tant, tots els esforços
que a més són avaluables i per tant donen resultat, no perfecte com tota la vida, però donen resultat real des d'un punt de vista de treballar per la reeducació i reinserció social del condemnat, per promoure i facilitar el desestiment, són la política més eficaç i més eficient des d'un punt de vista de la prevenció de la seguretat ciutadana i no més víctimes. No n'hi ha més car en termes personals, en termes socials, en termes polítics i en termes econòmics que el delicte. Per tant, si aquestes coses serveixen perquè un o dos o tres o quatre o cinc o els que siguin tinguin el propòsit de no delinquir i a més tinguin més facilitats per no delinquir, de segur que ells són guanyadors d'això. I per què no? Però els més guanyadors de tots són tots nosaltres, els ciutadans, en aquest cas de Catalunya, les ciutadanes i ciutadans de Catalunya, que no hem de viure amb l'amenaça, amb el perill, amb el dolor, amb el preu elevadíssim del delicte. Des d'aquesta perspectiva van tornar al principi les meves gràcies. Quan un posa una gota d'aigua per créixer aquest mar d'un sentiment i unes polítiques d'educació i reinserció, està fent un gran favor, està fent una tasca per tots nosaltres. I per tant, les meves paraules tornen al principi d'agraïment a tots aquells que ho fan possible. Gràcies. Gràcies al director del CEFGE, director general, companys del Departament de Justícia, benvinguts tots i totes. La veritat és que fa goig veure una sala com la que tenim avui per la presentació d'aquest estudi. Jo abans de tot, a part d'agrair-vos a tots l'assistència i l'interès, sí que voldria, a banda de donar les gràcies al Centre d'Estudis, també donar-lo a la Universitat de Barcelona, a l'Obra Social de la Caixa, en aquest cas també a la Comissió Europea, que ha motivat aquest programa de Cercles per Europa, que avui veurem a través de la investigació quina serà la nostra adaptació d'aquest model en el nostre sistema d'execució penitenciari català. I també, com no, perquè és de justícia, hem de donar les gràcies als responsables de Cercles de Canadà, en tant que és una experiència seva, la pionera, la que avui estem recollint aquí, també als companys, en aquest cas, dels Estats Units, i també del nostre projecte europeu, en especial els del Regne Unit, perquè avui ho veurem i us ho explicaran els dos autors. És una experiència aquesta del departament que va engegar fa molt temps. En el 2011 es va engegar la realitat que avui estem presentant a través d'aquest estudi. Aquesta adaptació ja es gesta en el 2011 i al final ha sigut un procés evolutiu que ha motivat el treball que avui us presentem. Una vegada donar les gràcies, el que pertoca és felicitar els autors de la investigació realitzada. Felicitats César, felicitats Carles. Jo crec que estem davant un gran treball i és un gran treball que ens està ajudant ja a cobrir unes necessitats. Per què? Per poder avançar la reintegració social dels delinqüents sexuals mitjançant una nova eina, mitjançant l'adaptació dels cercles de suport i responsabilitat al nostre sistema d'execució penal de Catalunya. Hem de pensar que això ha de ser un procés, i així ho recullen en el seu estudi, un procés dinàmic, en el qual, a banda d'aquesta necessitat que estem cobrint avui ja enfocada en els delinqüents sexuals, ha de ser una eina que ens ha de permetre avançar com a país. Penseu que per la reintegració social que motivi la no reincidència, haurem de ser capaços nosaltres com a societat i com a país d'avançar més enllà de la pròpia voluntarietat en la participació dels programes, de la cobertura institucional que en aquests moments estem donant en el desenvolupament dels mateixos, i el que està clar és que també haurem de fer servir aquesta eina que avui presentem, com aquest pilot, per poder estendre-la en tant que motivadora de la representació de la societat a altres tipus de delicte. Veurem que això és un tema molt específic, el programa Cercles a nivell de delinqüents sexuals, però això no treu que en la mesura que fem partícips a la societat d'aquesta major implicació en la resocialització que ens evitarà en un futur la no reincidència, crec que és una bona eina i hem d'explorar doncs, la seva implementació una vegada tinguem consolidat tots aquests processos que avui comencem. Avui, quan hem presentat aquest programa als mitjans de comunicació, hem fet una prèvia, ha participat també una voluntària. Aquesta participació es podia definir amb les paraules que ha explicat
l'Arantxa en els mitjans de comunicació. Quan se li ha preguntat per què volia participar en aquest programa, ella ha dit perquè volia ser partícip de que no hi haguessin més víctimes. Ella és una psicòloga, ella està treballant amb nens, i ella deia que malgrat totes les recances que podia tenir en un principi de participar com a membre d'un cercle interior del programa Cercles, de pilot, el que ella volia, la seva principal motivació, que malgrat aquestes reticències, era ajudar que no hi haguessin noves víctimes. Per això entenem que el programa Cercles fa partícip, més enllà de la feina que podem fer nosaltres a les institucions penitenciàries, a la intervenció, una vegada doncs, la nostra feina s'acaba pel nostre mandat legal. Vosaltres sabeu que nosaltres com a institucions penitenciàries tenim un mandat per executar determinades resolucions judicials i el nostre arriba a un punt que aquesta persona que ha estat privada de llibertat pot sortir en el carrer i llavors moltes vegades la voluntarietat només és aquell factor motivador per la qual participin al programa. El programa Cercles també estarà format per voluntaris i també estarà dintre del marc de la nostra societat. Però sí que és important per aquella feina que us estava dient que ha de servir Cercles per anar més enllà, que pot ser una eina per començar per aquí per després poder-la extendre. Per això volia posar en valor el paper dels voluntaris i agrair-los també especialment aquesta generositat. Per nosaltres crec, i acabo, que hem de tendir, nosaltres Catalunya és un país molt solidari, però hem de començar a ser un país més generós. Aquest rebuig que tenim de tots els interns de que han estat privats de llibertat quan surten a la societat, ens hem de començar a pensar com a societat quines són les eines que més enllà de les que els oferim des del model penitenciari som capaços com a societat d'oferir-los. Avui Cercles és un bon exemple. Creiem que aquesta major implicació de la societat està doncs, representada per tots els voluntaris i era per això que volia agrair de nou aquesta generositat. Bueno, moltes gràcies i ja us deixo amb els autors, en aquest cas de l'estudi, que esteu doncs, frisosos perquè us expliquin els resultats, la metodologia, etc. Moltes gràcies. Molt bé.